Tradicionalment, als dos hospitals de la província, és a dir, l'Hospital Joan XXIII i l'Hospital de Reus, de fa molt de temps doncs, que tenen unitat de cirurgia toràcica. Durant molt de temps hi ha hagut un grup que ha treballat allà i un grup que ha treballat aquí. Una miqueta cada un ha anat per lliure i els malalts de la província hi ha hagut temporades que es repartien a un centre o a l'altre. Això ha durat fins fa 2-3 anys que doncs, vam arribar a la conclusió que la millor forma de funcionar era treballar conjuntament i es van començar a establir converses amb l'Hospital de Bellvitge, de forma que el Servei de Cirurgia Toràcica a l'Hospital de Bellvitge tutelés una miqueta aquesta reunificació, aquesta unió dels dos serveis. Es van tindre diverses converses allà i d'alguna forma es va arribar a la conclusió de que la millor manera de funcionar era treballar amb un equip únic i bueno, així és com fa 5 mesos que estem treballant. L'Hospital de Bellvitge ha assolit aquest compromís de col·laboració i de coordinació d'alguna manera de la patologia toràcica, fonamentalment neoplàstica, de la província de Tarragona, per tutelar aquest procés que comentava el doctor Baeta. Una proposta que fonamentalment el que pretén és extrapolar el que ja s'està fent a Barcelona, doncs portar-lo amb l'experiència que tenim aquí a la província de Tarragona. La proposta és molt senzilla, però també ambiciosa. Seria fer una porta única en la qual els 400 casos de patologia maligna del tòrax que poden tenir a la província de Tarragona i que han sigut filtrats a través de 4 comitès locals puguin, aproximadament en un període curt de 15 dies, donar sortida de manera molt progressiva sobre la marxa a tota aquesta patologia d'una manera ordenada. A través d'un comitè únic, repeteixo, amb la participació de tots els oncòlegs de tots els hospitals implicats, però no d'una forma assembleària, sinó d'una manera organitzada amb un comitè representatiu. Hi ha una cartera de serveis també que s'ha distribuït perquè possiblement no anar inventant, sinó d'una manera molt ordenada i estructurada, els casos tinguin que adreçar-se on hi hagi els recursos que s'hagin donat d'una manera eficient i sobretot més eficaç possible. Hi haurà malalts, alguns pocs, que puguin derivar-se a Bellvitge, però la idea global és que aquesta patologia pugui quedar-se a la província de Tarragona, se resolgui a la província de Tarragona entre els dos serveis o les dues unitats de cirurgia toràcica, la de Joan XXIII i la de Sant Joan de Reus. I esperem que això, en un futur no gaire lluny, puguem parlar beneficiosament sobre aquesta proposta que s'ha fet. L'atenció oncològica en quant a càncer de pulmó i tumors toràcics a la demarcació de Tarragona es basa en la següent estructura. El Centre de Referència Oncològic de l'Hospital Universitari de Sant Joan de Reus i comitès de tumors a diferents hospitals. Els oncòlegs de l'Hospital de Reus es desplacen a aquests comitès, a aquests hospitals, amb una periodicitat setmanal o quinzenal, depenent del lloc, i els cirurgians toràcics també. A la vegada, els radiòlegs, patòlegs i pneumòlegs dels mateixos hospitals formen part del comitè respectiu. El que farem en un futur immediat és compatibilitzar aquests comitès amb un nou comitè de coordinació unificat on hi assistiran oncòlegs i els cirurgians toràcics de tota la demarcació.